Molt bon vespre, molt bona nit. Un cop més aquesta setmana des de la ciutat de Valls a les portes del cap de setmana final d'aquestes festes dezenals de la Mare de Déu de la Candela. Les festes dezenals tenen la llum com a eix vertebrador. La Mare de Déu de la Candela és la patrona de la llum i la llum, insistim, és l'eix vertebrador de molts dels actes que s'han pogut veure i que es poden viure en aquestes festes dezenals. És el cas de l'acte que estem a punt de presenciar ara mateix. Ens trobem al pàrquing del barri vell de la ciutat de Valls. Al nostre fons tenim la façana i el campanar de l'església de Sant Joan. Són la superfície on es projectarà un mapping, una projecció que és novetat en les festes dezenals. A les últimes del 2011 era una tecnologia encara incipient i enguany s'ha optat per fer aquest espectacle visual o audiovisual com és el mapping sobre la façana lateral de l'església de Sant Joan i el campanar. És una producció complexa, tècnicament complexa, a càrrec de l'empresa Nueve Ojos. És un estudi d'art digital català, és un joc de llums i una projecció a les parets i els contraforts i el campanar de l'església de Sant Joan. Protagonistes, l'orgue de l'església, la festa, la Mare de Déu, ho veuran d'aquí una estona. Insistim, és tant la projecció com un joc de llums i focus que interactuen fins i tot amb el públic. Això és el que podran veure a partir d'ara. Esperem que en puguin gaudir. És un dels actes potents d'aquestes festes dezenals en matèria d'espectacles.